Hola, Club del Vi. Aquest mes de novembre us volem oferir un cava. Com ja veieu, és un cava rosat, elaborat pel celler Finca Batllori. Aquest cava es diu Batllori Rosat Brut Reserva. Per tant, és un cava amb 12 mesos de criança. El celler, guardant-lo per al cap de 12 mesos ja poder-lo treure al mercat. És un 2020. S'elabora al Penedès, al municipi de Subirats, allà on està el castell de Subirats, és 100% Pinot Noir. Ja veieu, 100% varietat de raïm negre, però té un color que se'n va més cap a la pell de ceba. Això és degut perquè no passa molts dies, no passa moltes hores de contacte la pell amb el most, i per tant el color és com una mica més suavet. A més, ha estat guardonat, amb la medalla Binari d'Or de millor espumós rosat de Catalunya, aquest mes d'octubre. I per tant, creiem que quin millor moment per poder-vos oferir aquest cava. És lleugerament afruitat, sobretot aromàticament, té aquesta fruita més de maduixeta, té un fons cítric, refrescant, té una bombolla molt fineta i creiem que és un cava que et pot acompanyar tant com una copa de benvinguda, com un brindis. És molt gastronòmic, sobretot amb salmó, va molt bé, amb carns blanques, amb embotits, i a més és molt versàtil, perquè com us dèiem, també el podeu oferir per postre, perquè té aquesta lleugera dolçor al principi, amb un final sec. La bodega es troba situada al municipi de Subirats, al Penedès, i les vinyes estan situades on està el castell de Subirats. Per tant, és un lloc molt maco que es pot anar a visitar i a més acabar amb una visita al celler, que reben encantats a tot el públic, tenen un bar de vins i es pot visitar quan vulgueu. A més ens ho podeu fer saber i ja parlem amb el celler perquè us rebin encara millor. Així que res, gaudiu-lo, ens expliqueu què us ha semblat i també per gaudir el Nadal. Salut, Club del Vi!